Què tal, andramaliats? Benvinguts una setmana més al programa Que hi ha un diadrama. I estem ficats. Avui som dos només, trobem a faltar la Xènia. I enviem una salutació des d'aquí. Avui la teníem liadeta, amb la uni. Sí, pobreta. És el que té ja haver començat les classes i començar amb tots els treballs. És que sembla que no, però arriba l'inici de curs i dius, tu penses que va com abans, de l'ESO i tal. No, sí. Els primers dies no es fa massa res. Mentida podrida, estàs aquí. Primer dia sí que no fa res, perquè és presentació d'assignatura, però... Què dius? Nosaltres començàvem, teoria. Jo el primer, però només el primer. El primer dia, presentació d'assignatura, t'explicar una miqueta i ja està. I vinga. No, nosaltres... Però després el següent Això és dia l'arquitectura del computador, no sé què, Ui, quin mal de cap. Newman, no sé com es deia, no sé què Newman, i era com l'arquitectura, no sé què, ja ni me'n recordo. Ara t'haurem de dir allò, Marc, mirate los apuntes. A veure, no, però això ho diuen en un altre sentit. Bueno, sí, és allò sí. Has estudiat magisteri i no saps fer màgia. No sé, mira't els apunts. Total. Avui de què parlarem? Avui parlarem una miqueta sobre metàfores, nova actualització de la intel·ligència artificial. Bastant bona, Ja ho veureu. Jo no sé, és teu això. Jo em limito a llegir el que tinc aquí apuntat. I acabarem parlant una miqueta de somnis frustrats. I comencem ara mateix. En 3, 2... Vale, doncs a veure, metàfores, som-hi. Al llarg de la història, les metàfores s'han fet servir per ensenyar coses de la vida. O sigui, hi ha les típiques... És que ara em diran que no és això, però és que tampoc... No ho és al 100%, però bueno, tant me fa, jo ho dic igualment. Els contes infantils, sí. Sempre hi ha... Però és que no se'n diu metàfora, no és la... O sigui, sí, el que has d'aprendre. En castellà és la moraleja. I en català, ara no sé com es diu. És que això no ho he mirat de casa, això. És l'aprenentatge, jo crec, no? Bueno, sí, hi ha un aprenentatge, no? Les històries. Moralina? Però estic mirant a Racó Català, que això tampoc és massa... Ai, la verge. No és massa de fiar, però... Verge santa, moralina. Anem a buscar diccionaris.cat, que és la nostra eina de confiança, Bueno, total, mentre em busques això, Marc, jo segueixo. Les metàfores doncs s'han fet servir per ensenyar coses, no? Al cap i a la fi, perquè una metàfora consisteix en traslladar el sentit propi d'un terme real, d'una cosa real, amb una altra amb el qual es relacionen per semblança, no? Vindria a ser bàsicament això. Sí. O sigui, no, jo què sé, mira, avui porto... Bueno, és que amb el color des de la càmera no es veu gaire bé, no? Però jo què sé, podríem dir que la taula que no veu ningú és negra nit. És de color negre nit, no? Això vindria a ser una metàfora. Bueno, jo les figures retòriques les tinc una miqueta oxidades, ho he de dir. Això seria més allò un símil, no? Això de poesia, de la blavor, el mar dels teus ulls, no sé què. Bueno, tant hi fot. Qui sàpiga que és una metàfora, ja està. I qui no ho sàpiga, ho busqueu i... Bueno, sentit metafòric, no? És més... Sí. Total, doncs... Diu moralitat aquí, Moralitat. Però moralitat, moral. Bueno, total. No sé fins a quin punt, però bueno. No passa res. Tu, Marc, recordes alguna metàfora que t'hagi marcat o que t'hagi servit al llarg de la teva vida? Metàfora o... Una metàfora. La del llop, potser, de les ovelles i el llop. No, allò de que ve el llop, si vas avisant de coses que no són, llavors quan necessites ajuda vale. de veritat, doncs no tindràs l'ajuda. Vale, sí. Vale, perfecte. Podria ser. Jo ara mateix, he estat pensant a casa quan estava preparant la secció i no me n'ha vingut cap al cap. Però potser sí que aquesta també ara que l'has dit és com un... Sí, és veritat, típiques, no hi havia pensat, sí. Total, per què et demano això i per què demano això als oients, si volen pensar-hi? Doncs perquè avui us explicaré la metàfora de la tassa. Bueno, és que hi ha una frase... És que no és perquè llegiu la frase. La metàfora de la frase. Espera, volem saber la frase ara mateix, Hi ha una tassa d'un gos... És que és una tassa molt mona. Aviam. Mira, és molt cookie. És un gos amb així com una molla, no? Un gos salsitxa gairebé. Sí, i la frase és per tu seré flexible. És un gos amb una molla. I un cor. Això amb el Good Doctor Love no li agradaria gaire. Però bueno, no passa res. Avui us explicaré la metàfora de la tassa i per fer-ho he d'estar-me així, vale? A veure, aquí, sí, ho farem aquí perquè no se'm tapa. el braç, Espera't, home, espera't.
No. Què No, és necessita? sèrio. Una normal, no, una de normal. No. Amb una de normal jo faig. Vale. Aquesta metàfora va passar realment amb una sessió grupal d'una psicòloga? No. Jo no vaig al psicòleg, tot i que potser estaria bé, però no em va passar a mi. Primer de tot avisar perquè no confonguem termes. Un disclaimer, no? Sí. Doncs aquesta metàfora la va aplicar una psicòloga en una sessió grupal. L'estaré llegint perquè no me la sé de memòria, ¿vale? Llavors, la psicòloga va agafar la tassa i es va posar així tal com estic jo, d'acord? I va preguntar al grup de nois i noies a veure quan creien que pesava aquesta tassa. Marc, quan creus que pesa aquesta tassa? Està plena d'aigua. A veure... Mira. Està una mica buida, eh? Bueno, perquè he begut una mica. No sé, jo diria... 150 grams? 150. Vale. No tinc la resposta. Però la resposta dels nois i noies d'aquest grup va variar entre els 200 i els 250 grams. Tampoc sé si la tassa era més o menys així o era més grossa. Val? Potser m'he quedat curt, eh? Clar, potser sí, jo diria que sí, eh? Clar, has de comptar la tassa. Va, 200, va. 200. Bé, sí, clar, no? Bueno, la resposta no va variar entre 200 i 250 grams. Però la psicòloga... Joder, no sé dir psicòloga, avui. La psicòloga va respondre... El pes absolut de la tassa no és important, sinó el percebut, perquè dependrà de quant temps estic sostenint la tassa. D'acord? Si la sostinc durant un minut, no és cap problema. Si la sostinc una hora, em farà mal al braç. Si la sostinc un dia, el meu braç quedarà molt adolorit i se'm paralitzarà. És a dir, la tassa no canvia, però com més temps la subjectes, més pesada i més difícil de suportar es torna. Comenceu a pillar la metàfora? Sí? Val, doncs ara anem a explicar el significat. I un moment que aprofito que tinc la tassa a la mà per fer el glob de cortesia. Vols que ho faci? Espera un moment. Explica alguna cosa que buscaré l'efecte que necessito. Però el faig en real, si no? No cal. Ui, Verge Santa Maria, el que... Mira, jo no sóc conscient del que està a punt de fer en Marc i segurament m'empenediré molt i me n'avergonyiré durant tota la vida, durant tota la temporada. Que no en surti un anunci. Però, és que, sisplau, no... Surt un anunci. Ara. Ai. El tinc a punt. Segur que m'empenedeixo molt, molt, Estàs a punt? Però he de fer el soroll jo. No, tu has de fer només que veus. Ai, nervis, nervis, escopiré tota l'aigua cap a la càmera, Apunta cap a la dreta. És que segur que em fa riure. És que no puc. Vale, va, quan em diguis, Vinga, som-hi. És el del Minecraft. Mare meva. Total, el significat de la metàfora, perquè encara no l'hagi pillat. Aquesta psicòloga el que va voler explicar al grup de nois i noies que feien aquesta teràpia grupal, aquesta sessió grupal, era que les preocupacions són com la tassa. Si penses una estona, no passa res. Si penses una mica més, comencen a fer mal. I si penses durant tot el dia, acabes sentint-te paralitzat i incapaç de fer res. És a dir, el que hem de recordar d'aquesta metàfora és... O sigui, ens quedaríem amb aquesta frase. Recorda deixar anar la tassa o et cremaràs. Jo pensava que era de les persones. Saps? Que quantes les persones... També podria ser. T'hauria d'haver tirat fora fa molt temps, com diuen els amics de les arts, com vas a un concert, deu ser tan lluny... Deu ser tan dur cada cop que ensopegues. A veure, també podria ser, la veritat. Vull dir, jo crec que se li pot donar més d'un significat. Aquest és el significat que va voler transmetre la psicòloga, que així ho explica en la seva compte de xarxes socials, però també se li podrien atribuir altres significats, no? Per exemple, aquest de si aguantes molt a una persona que no et fa bé a la teva vida, t'acabes cremant, no? També a una estona, vale, no passa res, aguantes una estona. Aguantar un dia potser ja es fa més pesat i et cansa més, i aguantar-la per tota una eternitat et deixa mort, et deixa cremat a terra, no? I això es podria aplicar en moltes coses, preocupacions, feines, per exemple, que no ens agradi la feina que fem, persones, com has dit tu, Marc, jo què sé. De tot, vull dir... És que clar, és una metàfora, pot aplicar més d'una cosa. Sí, exacte, cada persona se l'agafarà en el seu sentit. Com les cançons de Manel, que tu agafes en un sentit, l'altre et diu que és un altre, és com la de Benvolgut. Cadascú, és que ho he parlat amb 50.000 persones. Sí. Un és que, no, és que està parlant del nou amant de l'altre, no? És que està parlant d'ell mateix com vist des d'una altra perspectiva.
És metàfora. Sí, no, completament d'acord. Ara ho estava buscant aquí, altres exemples. També és el de la granota aquella de l'olla. Que si tu la granota la tires a l'olla, saltarà. Sí. Però si la vas escalfant a poc, es va acostumant, aclimatant, fins que ja no podrà sortir. Sí. Per tant, surt de les situacions que no et fan bé. Que fort, Vull dir, és que no hi havia pensat mai, tampoc, i és com hòstia, és que és veritat, n'hi ha moltes, o sigui, són reals, vull dir, és la veritat, és la pura veritat. Bàsicament, sin más. I una cosa, o sigui, aprofito que m'has fet llegir la frase d'aquesta de per tu seré flexible. D'acord? Jo, o sigui, ara faig una miqueta de doctor Love, Estic aprofitant. No, home, el tio Jou no. No. Aquesta frase, tal com està escrit aquí, per tu seré flexible, vull dir, jo crec que s'està com adaptant molt a la felicitat de l'altra persona, no? Perquè per fer feliç a l'altre seré flexible, no? Per estar bé els dos i ser happy flowers tots, no? Home, és que hi ha gent que no és gens flexible. Llavors és un entremig, hi ha gent que és que... No, ella... Però si tu tens una parella que no és flexible, pensaries, no? O sigui, en plan... La teva felicitat dependria d'aquesta persona, la felicitat de la parella, de dir, hòstia, és que no m'està... no sé què, o sigui, està sempre no sé on, no està per mi, no tens, bla, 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 bla. Si no és flexible, aquí hi ha un problema. Vale. Una cosa és no ser flexible posant els teus límits, però hi ha alguns límits que has d'adaptar a l'altra persona. Perquè si no, això no s'aguanta. Sí, evidentment. L'altra persona que se t'està adaptant a tot a tu. Sí. Perquè tu no trobes una mitja taronja que encaixi. No, això mai. No existeix. No. Per això tant, és un mite. La taronja enganxa amb una mandarina, vale? Però l'has de fer enganxar. Sí. Perquè si no, no. Llavors els dos han de posar una miqueta de la seva part. No, veus? Una metàfora. La taronja, la mandarina... Clar, però... Enganxes la taronja a la mandarina i la tens allà molt temps... És com un... Mira, me n'inventaré una ara. Ai, la Verge Santa Maria, prepareu-vos. Molt de suculentes. Jo cuido suculentes. Soc el baix de les suculentes, quasi, no? Vale. I hi ha no ho he fet mai, però hi ha gent que ho fa, d'agafar un cactus i el talla. Ah, sí, llavors, fan l'ingert. I fan com amb una cinta, amb una goma, l'enganxen, i llavors allò com cicatritza i estàs fent un Frankenstein de cactus. Per exemple, hi fiques una flor, fiques un altre tipus més o menys de cactus. I clar, s'està com adaptant a l'altre i és també aquesta... Clar, fas la fusió, però una ajuda a l'altre, no? Perquè un té la saba, l'altre té l'altra saba, no? Fan la fusió i un adapta a l'altre, perquè un depèn de que les arrels funcionin, no? I li donin energia a la part de dalt que hi ha la flor i l'altre fa la flor i fa que sigui maco i perquè l'humà de torn li tiri aigua, no? Sí. I diu, que maco. I sobreviure, fer la fotosíntesi l'altre per a baix de la planta. Per tant, un fa a l'altre. Si el de dalt no fes res i només xuclés, seria un paràsit. Correcte. Doncs mira, una cosa, que la gent a vegades no s'atreveix i jo crec que ho he de dir, vale? Ho dic i punto, vull dir, si hi ha gent que no està d'acord amb mi, mira, tant me fa, però jo crec que gairebé tothom estarà d'acord amb mi. I és que a la vida s'ha de dir el que penses encara que et tremoli la veu. I ja està. I punto final. O sigui que si l'altra persona no és flexible... Fora. A tomar per culo. Pim-pam. Ale, ja està. Però és que a vegades és això. El ser flexible és també acceptar o entendre l'altra persona quan et diu alguna cosa. Sí, és que és el que estaves dient tu. Quan no està bé. O sigui, mira, jo poso aquí el límit. A veuràs tu. Ojo. Dos persones, vale? O sigui, la cosa és, si una persona és flexible, o sigui, pot encaixar una mica amb l'altra, perquè però si les dues són flexibles, tot encaixa millor. Llavors, si només és una persona la que és flexible, malament anem. Malament. Si les dues s'adapten, és el que estaves explicant tu, no? També, vull dir... I si tu expliques que et fa mal, no? De mira, això em molesta, això no sé què, i l'altra persona no és flexible i no s'adapta ni intenta millorar res, porta. Exactament. Quina sessió aquí de psicologia en un moment. Mira, i ni tu ni jo som psicòlegs, saps què et vull dir? Bueno, potser ens ho convaliden el primer dia, no? Això que dius el primer dia que et fan la introducció de les classes. La presentació ens la convaliden. Sí. No, però a vegades ho penso que, saps això de que parles amb amics, o sigui, és la psicologia barata de xerrar amb amics, de quan tenen problemes i no sé què, és com allò de el sabateu més mal calçat, però saps donar consells i tu veus claríssim des de fora. Aquí
talla, que això no et va bé. Sí. I l'altra persona, o quan ets tu mateix, no ho veus. Llavors has de tenir, com jo dic, el cercle de bruixes. Hi ha la comissió... Jo dic el cercle de bruixes. Ai, com en diria? Espera, ara no sé. El comitè. Sí, no? Sí. És on jutgen, tiren els encanteris d'aquest no et convé, no sé què, analitzem, no sé què, tal. Tu portes les proves, captures de pantalla i no sé què, mira això. Tu també tergiverses una mica, no? Perquè quan has estat tan burro d'obrir-la, tu calles, saps? I tu no ho has fet. No, però, hombre, hòstia, no. Clar, mira què m'ha dit. Després dic, però aquesta persona la tenies bloquejada. Ups. Sí, ja, però bueno, allò que... Sí, un tema... Bueno, escolta una cosa. Perquè abans m'has comentat, no m'has dit res del que ens expliques avui, però sí que m'has dit que és intel·ligència artificial d'art, no? Sí. Seria... que deies intel·ligència emocional, ara. No. Aquesta intel·ligència artificial seria capaç de fer-nos les frases en plan bonito. En plan... De quines frases? Sí. Jo què sé, la frase, per exemple, que he dit, no? Digues el que penses encara que tremoli la veu. Jo l'he fet servir. Una obra d'art? No parlo d'obra d'art, però, per exemple, mira, hi ha una cosa que l'altre dia ho van dir molt bé, això. Bueno, hi havia l'exemple, no? Jo l'he fet servir molts cops de... Quan has de dir una cosa, per exemple, algú et diu, i ja n'estàs fins als pebrots d'aquesta persona i et diu, que sé, que plega o que no sé què, saps? Que has hagut d'anar... Per exemple, aquí jo l'he fet servir aquí a la ràdio. Saps? Algú que va plegar i et va fer feina de donar d'alta al programa, no sé què, tal, per res. Llavors va dir que plegava. Llavors vaig dir, jo li anava a dir, molt bé. Ja està, saps? Molt bé, gràcies per... Adiós, adeu. Dic, és molt bord, això, no? I dius, ChatGPT, sisplau, fes un text com que aquesta persona se'n va. I no sé, dona-li les gràcies pel programa. Va fer el programa uns quants dies, no? Però, saps? I va fer una cosa, però un text de moltes gràcies per tots els moments viscuts. Retalla, breu, senzill. Pim-pam. I va fer un text que dius, uah, jo vaig enviar. I vaig ficar en còpia de gent, perquè ho havia enviat en còpia, no? I diu, hòstia, i em van felicitar de, hòstia, Marc, que ben escrit, i jo, si ho ha fet ChatGPT. Clar, però per coses així, per saber dir les coses, també és una mica... No és, evidentment no substitueix un psicòleg, no, però li dius, mira, necessito dir això, com ho diries d'una manera bé, no? I fa la suggerència de, això hauries de dir així, perquè, saps, com un punt de vista neutre, doncs sigues professional o digues no sé què, saps? Que tampoc li hagués set borde, no? Però dir, va, molt bé, gràcies per avisar, saps? Mira. Però va fer una cosa molt més ben elaborada, no? Saps què és l'últim que li he demanat al ChatGPT? Que de fet, no és ni meu. Saps de qui és? De la Xènia? Sí, és molt fort, li va demanar això. La Xènia? Li va demanar... A veure, deixa'm anar a la pregunta. Diu... És que ara, pobreta, li tiraré tot per terra, però no s'ha agafat res de la llista perquè la tinc jo i se la va mirar 3 segons i ja està. Però li va demanar, fes una llista de temes per un podcast per gent de 20 a 30 anys. Temes com el journaling o les noves tendències, temes com el primer dia d'uni, etc. O sigui, gent, pot ser que aquest programa estigui creat pel ChatGPT. No, però això, per exemple, l'associació fotogràfica a vegades també... Coses que has de fer. Proposa activitats per l'associació fotogràfica. No, que jo també. Mira, que sí. Anar a fer fotos d'estrelles. Diu, això ja ho havíem pensat, no? Però anem a fer fotos de, no sé, de la tardor amb Nació News. Mira, doncs també és un bon tema. Sí. O sigui, jo aquí tinc idees per una exposició, idees de com fer una escenografia. Clar. És que el ChatGPT serveix per això. El programa, si nosaltres... Costa molt trobar idees per un programa. A vegades, durant la setmana, dius, ostres, això en parlaré l'altre dia. Si no t'ho apuntes, oients, això no hi pensem. Llavors arriba el dia de gravar i dius, no sé de què volia parlar. Mira. Per exemple, ahir vaig dir, tenies alguna tota la setmana que volies parlar, i era la cançó aquesta d'intel·ligència artificial que veurem ara. Porto tota la setmana, volem parlar d'això aquí a la ràdio, i ahir dic, de què volia fer el programa? Ja no me'n recordava. Per tant, ChatGPT, que et dona idees de coses, salva vides, això. I ara el ChatGPT també fa... O sigui, abans havies de pagar, em sembla, el Pro o alguna cosa així, però ara també et fa dibuixos i coses així. No l'he fet servir encara. Amb el Dali. No, el Dali ja hi era. Et deixava fer unes quantes de gratis. Doncs soc jo que vaig enrere. De fet, crec que el logo, o sigui, la caràtula del podcast està fet amb el Dali, no? Era un programa així, eh? Està fet amb intel·ligència artificial, però la del Bing.
Ah, gratis. Perquè ens va deixar més intens, jo crec, Sí, perquè et deixa més intens. De fet, el nou logo del Doctor Love està fet amb el mateix, vull dir. I vaig demanar-li que ho fes seguint el mateix estil. ChatGPT patrocina que no és el ChatGPT. Però bueno, no passa res. La intel·ligència artificial en general patrocina. La IA. No la IA d'aquí baix al carrer, sinó l'altra IA. Que, per cert, em sembla que ens escolta. Una salutació, doncs. Avui parlarem de tu, mira. Pobreta, jo crec que li han fet la broma ja tantes vegades. Home, ara... Mira, la gent ara mateix que pateix són la gent que es diu Alexa. És ara veritat. Algú segur que ens està escoltant per altaveu i s'ha engegat l'Alexa. Per tant, has de fer una altra cosa, que és... Això ho feia... Jo ho he arribat a fer, que és Alexa, pon Andremaliats en Spotify. Això és fer la guarra, I ja els hi surt allà. I ara, com que us esteu parant el trasto que us ha engegat, aneu allà i ho fiqueu subscriure's, i fiqueu les 5 estrelles a l'Spotify. Ole. Però el que et volia dir, doncs, les Alexes, sí. La gent que es diu Marina, que aquest estiu han patit bastant. Mira, et diré una cosa. Ahir, justament, la meva tieta va escoltar el programa i em va enviar un vídeo per WhatsApp, perquè viu a Mallorca, i em va enviar un vídeo per WhatsApp de la meva cosina ballant La Marina està morena, que diu, mira, justament fa 3 dies que la Cèlia va ballar això. I jo pensant, no pot ser. Adoctrinament. A Mallorca, La Marina està morena a Mallorca. Home, ja pot ser, Bueno, és més difícil, però que arribi segons què. Hi ha festivals i han anat els Figaflaues a tocar, crec. Sí, amb l'Alcúdia Rock. Sí. I finalment la gent que es diu IA, que també estan patint bastant pel tema. Sí. De fet, l'altre dia ho estàvem mirant i això dels dominis, perquè ara qualsevol cosa d'intel·ligència artificial sol ser .ai, no? Sí. I el AI deu ser de no sé quin país. Perquè l'altre dia també ho mirava. Què vols dir, de quin país? Un domini d'internet. Sí. El .com, no sé què. Hi ha un que és el .me. Vale? De ME, que sol ser de currículums o de webs personals. Doncs el .me és de no sé quin país, de Macedònia o no sé on pebrots és. Per tant, el .ia segurament és d'un país, jo què sé, m'invento, Itàlia. Però no és .ia, és .ai. Bueno, això, AI. Doncs AI, jo què sé, no sé quin país pot arribar a ser, però a vegades no... Iceland. Però això passa, realment, no sé on està registrat, però a vegades és això, és com el segon domini d'un govern o d'un país i tot el món el fa servir, però no són d'allà. Ningú sap, ja. Molt bé. I per acabar això, que estàs parlant de la intel·ligència aquesta, que estan dient d'intel·ligència, però de l'emocional més la intel·ligència artificial. Un xoque. La cosa és que l'altre dia vaig veure un TikTok que deien agafa't la conversa de WhatsApp, l'exportes en text, la fiques allà al ChatGPT i dius marca'm les red flags meves i seves. I el tio fa... LOL. I et diu, mira, pues, aquesta persona feia no sé què, i tu t'estava manipulant així i això, i aquí et va fer, saps? Perquè li diguessis, aquí no et contestava. O sigui, fa una interpretació entre línies de les converses. Ella et va dir que tal i tu vas fer això, o tu li vas dir tal i ella et va fer això, quan ja li havies dit que tal. Però una cosa, això, vull dir, tampoc pot ser fiable al 100%. No. Va llegir entre línies, però molt en diagonal, Vale, perquè dic, però vull dir... a mi va fer una interpretació que dius, jo no ho vas veure, jo no ho has vist, Ja, és que, bueno... Clar, també has de conèixer molt l'altra persona, saber el que... La intel·ligència, aquesta artificial, com sempre, has de fer molts filtres, molts. De moment encara la intel·ligència artificial no té prou intel·ligència per també llegir intel·ligència emocional. Vull dir... Bàsicament. Hi haurà coses, crec, que la intel·ligència artificial no arribarà mai a dominar. Bàsicament, el funcionament dels humans, sí. mental, vull dir, cada persona funciona diferent. Llavors... Cosites que passen. Passem a una altra intel·ligència artificial. Passem a la intel·ligència artificial que vaig descobrir aquesta setmana, així, com es coneixen les intel·ligències artificials. Per internet. No, pels jajas. Pels memes, jajas. I van dir, mira, hi ha una intel·ligència nova que s'anomena Suno, Suno AI, o Suno.com, i llavors aquesta intel·ligència crea cançons en 20 segons, més o menys. I és com un ChatGPT, no? I que tu dius, mira, vull que em creïs una cançó
Ara ho farem real. Bueno, vale, t'he d'explicar l'anècdota. O sigui, on farem una real, però vull que veieu què ha fet això. I de fet li vaig fer a la meva mare i no s'ho va creure. Nosaltres, a l'associació fotogràfica, parlo molt, i de fet un ens escolta, què tal? Una salutació. No sé qui és. Tenim com saps que en fotos, ja ho explico tot, En fotos hi ha les imatges, els JPGs, els PNGs, no sé què. I la càmera hi ha un format que és el RAW, que és cru. O sigui, està com ho agafa la càmera, t'ho treu, i ho edites i té molta informació, pots editar molt sense perdre molt detall i bastant bé. Doncs, i ens vam inventar un sopar de Nadal que vam fer, que vam veure Ratafia. Doncs vam inventar la Rautafia. Això està patentadíssim, ningú ens ho robi, Bueno, no sé, està inscrit al registre de patents. Sí, i tant. La Rautafia. O sigui, ha estat el millor invent que hem fet mai. I llavors anem amb la conya de la ratafia, no? I entre la conya de la ratafia també hi ha la conya de la ratafia s'ha de fer amb els catalanets, que és el gegat de torró i la ratafia, no? I hi ha gent que li agrada molt la ratafia a dins de l'associació, que el meme és quan et tiren la ratafia sobre el gelat i et diuen, fins quan en vols? Que floti. I llavors és el meme, que floti. I llavors van dir, fem una cançó senzilla. I van dir, fem una cançó que parli de la ratafia. Volíem fer un himne, però vam començar senzill. Vam dir, vull que em faigues una cançó que parli de la ratafia i parli del gegat de torró amb ratafia i que floti. Però les línies era, vull que facis una cançó de ratafia que parli de la ratafia amb gegat de torró i que surti el que floti. I li van dir amb estil, i van dir que ho fem, un estil èpic, pop, no sé. I em va venir al cap, saps com la cançó de coronavirus, això és cúmbia, i van dir amb estil cúmbia. Jo pensava ratafia, no? Tinc por, Escolta, és que no sé si val la pena. Jo li vaig dir a meva mare... Què vols dir si val la pena? Si val la pena deixar-la sencera, perquè això, t'ho juro, va cardar una obra d'art. Van dir, quina merda, però això porto 3 dies en bucle. En sèrio? Ai, que ara hi aniré jo, cada dia. És que és... O sigui, ho va fer a la primera... Després van fer més intents i no em va clavar ni una. Però va cardar... Fa dues opcions. Una que va fer una merda, però la primera que van ficar, dic, què és aquesta obra d'art? Ai. Senyores i senyors, en primícia a Ràdio Voltregà, ratafia i gelat de la IA. Al mintar la festa, la nit prega, un got de ratafia de nota i tranquil·la. Amb gelat de torró, l'alegria es desvia, anem amb dolça il·lusió, tant en harmonia. Posant en harmonia! LOL. Té un ritme que seu a xarango, això. Però una cosa... Això fa la intel·ligència artificial. Que cardes! Al mig de la festa, la nit brilla, un got de ratafia, la mà ben tranquil·la. Amb gelat de torró, l'alegria es desvia. L'alegria es desvia. Amb dolça il·lusió, flotant en harmonia. Flotant, sí. La música sona, els peus s'acceleren, la fama de l'estiu amb la beguda aplaudeix. Ratafia amb gelat, que la vida celebra. Flotant com els somnis, a la nit es presenta. Una cosa, vosaltres no ho veieu, però en Marc l'està cantant tot, Hòstia, me la sé. És que és molt heavy. Flota el gelat. Ratafia encantat, gira i vibra, la festa és complet. Va, aquí parla una mica el català com pot. Ratafia i alegria, el millor duet. Uau, jo ja... Sí. No. Això ho hem de guardar. Això ho hem de guardar per la sorpresa que hi haurà d'aquí uns dies. Ai. Sí. S'ha de guardar i és un tema a parlar-ne amb la sorpresa. Que parla el català una mica regulint i no sé de qui ha agafat la veu. Bé, depèn de quin tros, no el parla tan malament, La festa contínua. En comptes de continuar. És que enganxa moltíssim. També la geminada. Amb ratafia encantat. És que està superbé. O sigui, a tu et diuen que això ho ha gravat algú. Sí, jo m'ho crec. Un grup que acaba de començar... Bueno, que acaba de començar o no, però és aquest tipus... Aquestes boy bands, que jo què sé... Sí. Que surten per tot arreu ara últimament i et diuen... Mira... I la tinc en bucle, la tenim en bucle tots perquè diem, és que és un excitat. Li vaig dir a ma mare, mira que ens han gravat uns que tenen una banda i s'ho va creure perfectament. Sí,
sí. Amb ratafia encantat, la festa és completa. D'això, la festa és complet. El millor duet. Bueno, Perquè rimi amb duet. Cosites. Està una mica... Quina nota li dones tu? jo li poso perfectament un 7. Vull dir, sí que hi ha coses a millorar, com per exemple que hi ha trossos que costa com pillar la lletra, no? Perquè hi ha com la melodia molt més alta o al mateix nivell que la veu, però vull dir, està bé, no sé, té ritme, enganxa, no sé. I és que jo li donava un 8 i tot, No, és que sí, bueno, 7 i mig, o què sé, no sé. la tinc descarregada al mòbil, me'l poso al carrer com vaig a la feina i tot. És que és... Mira, o sigui, ara ja perquè no toca, perquè ja tenim melodia, però és que podríem haver fet la melodia del programa amb això. Ara farem, mira, Ferran, digue'm alguna cosa. Què vols dir que et digui alguna cosa? Sense drama no hi ha programa. Una cançó introductòria, una cançó animada introductòria, què més? Del programa Andramaliats? de ràdio. Voltregà, que es diu Andramaliats. No, bueno, és que ja ho escrius tu, no sé perquè faig el dictat, és el dictat. De Ràdio Andramaliats, on parli... Ràdio Andramaliats? El programa de ràdio, Andramaliats. Havia entès programa de Ràdio Andramaliats. Encara no tenim entitat pròpia. On parli de... com has dit això? Sense drama no hi ha programa. T'agrada aquest eslògan, Per favor, va sortir al final de la temporada passada i no vaig poder dir la setmana passada. I poso l'altre. Allà... On hi ha drama i estem ficats. A tope con la vida. En quin estil vols? Hosti, no sé, és que... Cumbia, també, ja veiem què surt. És que jo no sé ben bé què és el cumbia, però... Pot sortir una me, No sé, estilo libre, ja està. Pop dance o què? Va, sí, fot-li això, a veure què fa. Dance, va. Mira, ara, general. Però quan tarda això a fer-ho? Mira, ara és el segon... Bueno, i 10 més o menys del moment que estem ara aquí gravant el programa. Passat 10 segons, ja té el nom, es diu Andramaliats, la cançó. Això és en rigorós, o sigui, és en rigorós directe, no hi ha talls aquí, vull dir... No. És que pot ser que la gent, o que es pensin que ho portem preparat. Ja està. Ha tardat 20 segons. Quina vols, la primera o la segona? No sé. La lletra és la mateixa. Li demano a la Siri, un moment. Sí, ja veuràs. Oye, Siri, dime 1 o 2. Ai, no, ara m'ho busca a internet. Oye, Siri, dime un número aleatorio entre el 1 y el 2. Vale, no ho diu, però diu el resultado és el 2. Vinga, sí, ho podeu comprovar. Andramaliats. Sense drama, no hi ha programa. Fem el ritme amb molta flama. Allà on hi ha drama i estan ficats. És un programa per estar entremaliats. Escolta'ns cada dia a l'antena. Només aquí tens pura història plena. Des de la vila fins al mercat. Som l'equip Andramaliats. Escolta'ns cada dia a l'antena. Només aquí tens pura història plena. Des de la vila fins al mercat. Fica la lletra aquí. Som l'equip Andramaliats. Andramaliats en el teu cor. Dramàtic i divertit com cap tresor. Això li has dit tu? No. Uau. És que ho sap, o sigui, agafa com bases de moltes i fa com un mix i no sé d'on treu la veu. Que heavy. I això és gent. Podem escoltar la 1? Sí, ara hi anem. Aviam si hi ha alguna altra part bona d'aquí. Sense drama no hi ha què? No hi ha programa. Ho ha dit? Sí. Mira, va. I anem a... Veiem, torno enrere. Que fort. I aquesta era la 2. La 2, ara la 1. Potser és una altra... O sigui, la lletra és més o menys la mateixa. Potser fa alguna variació, però aquesta és la mateixa lletra, però amb una altra melodia. Això sembla una mica l'intro. Sí, molt fort. Sense drama no hi ha programa. Home, m'agrada més aquesta, de moment. Ovim el ritme amb molta flama. Fa, Allà hi ha drama i estem ficats. Que fort. És un programa per estar entremaliats. Però això com a separador? Brutal, guarda això. Només aquí tens pura història plena. Saps que això diu, solicita l'aniversari de la meva tieta Pepita i t'ho fa. Uau. Som l'equip Andramaliat. Va, que puja. Andramaliats en el teu cor. Dramàtic i divertit com cap tresor. Cada història és com un boomerang. Torna sempre amb un twist
més nou i sang. Sang? Deixa portar per la melodia. Sense drama no hi ha alegria. Va, Ferran, que tenia l'eslògan. Melodies, tots en sinfonia. És que si no li rima alegria amb sinfonia. Clar. Sinfonia. Micro obert i música Bé, ja ho veieu una mica, no? Que molt fort. En un moment ho tens tot fet. Em sembla molt fort, Marc, això. Què passarà ara amb el tema de la música? Clar, perquè ara mateix, o sigui, estem passant d'un punt que vam veure la velada de l'any, com està la música a data de, diguem, 2023, que encara la intel·ligència artificial no estava en el seu punt màxim, no? Sí. Bueno, i ara segur que estem a les beceroles del que serà la intel·ligència artificial. Però vam tenir la vegada d'any amb el tio que no me'n recordo mai com es diu, que se li va parar l'autotune. Això ja no sé. No, doncs va cantar i va fer uns galls que dius, mare meva, o sigui, sort de l'autotune. Allà si ho trobo, com el que va anar a Eurovisió en Manel, aquell, no? No, però que ell no era autotune, allò és que se va escapar. Ja, però hòstia. Que ara has dit un gall i he pensat en això. A l'Anuel. No sé ni qui és, quasi, però... L'Anuel AA. L'Anuel AA. Aquest, doncs, se li va parar l'autotune, aviam, si sona... Carrega't, sisplau. Estem tenint problemes informàtics. Carrega, vinga. Sisplau, mantinguis a l'espera. Uno conmigo. Que se escuche la luna. 1, 2, 3, que això ho passes per l'autotune i sona perfecte. Però això sembla, tio, que tingui aquí un gat. Bueno, és com cantaria jo. A mi no em feu mai cantar perquè passaria alguna cosa així, Escolta. Vull dir, tu t'has escoltat el primer programa d'aquesta temporada? On cantem tots que som allò a la veu d'eufòria. Hi ha un punt que et motives a tope i quan la Marina està morena! Però és que ets el que se sent més. Jo a Festa Major, quan sonava la Marina està morena, jo sí estava a tope. No, però clar, o sigui, has dit, a mi no em feu cantar i dic, bueno, a veure... Desafino o no desafino el programa passat? Tots desafinem, no preocupis que jo tampoc sé afinar. I menys ara estan refredats, saps què em vull dir? Però bueno, cosites de la vida que passen. Què passarà amb la música ara, doncs? Tot es farà amb la intel·ligència artificial? No, home, no, a veure... No, mira, però, clar. Encara que sigui gent amb autotune, jo crec que hi han d'haver-hi persones, perquè si no, què? Te'n vas a un concert i que et ficaran allà un robot. Ratafia i alegria! Bueno, ja fiquen aquells hologrames a no sé quins concerts. Ah, sí? Hi ha hologrames? Van fer un concert, no sé si era de Queen o d'en Bowie, que era... Bueno, però estan morts! Ja? Joder! No, però... De fet, ja hem arribat a un punt. És que és una mica Black Mirror, ja. A Barcelona, al Barcelona Beach Festival, no l'altre, com es diu, el Tomorrowland, sí, que no es fa a Barcelona, però a Barcelona hi ha com una sucursal. Vale. I llavors tu vas allà, pagues la teva entrada, que val com que en deies un festival, per tenir una pantalla gegant amb el directe per satèl·lit o per el que es transmeti de Bèlgica, que hi ha el Tomorrowland bo. Sí. I tu estàs allà amb uns superaltabauacos ballant amb un tio que està a milers de quilòmetres teu. Què passa? Que tens algun que ho fan des d'allà. Vale. Que després ho fan al revés? No, home, no. Els del Tomorrowland ho tenen tot. Però, per exemple, si el Tomorrowland dura, no sé, una setmana, no sé quan dura, dura bastants dies, no?, que campen allà. Doncs el tio potser ve aquí. I llavors el dia aquell, saps, ve, jo què sé, Armin Van Buren o ve no sé qui, ve aquí a punxar. Llavors tens una sessió que és d'aquí i l'altra que és remota. I és, bueno, és com un mit de Google, no, quasi. Cosites de la vida. Però bueno, no passa nada. Es mejor esto que morirse, que deia la nena aquella, no? Sí. Ai, és que últimament no t'està sortint molt... O sigui, avui m'ha sortit un TikTok... Del parenting, o no sé com es diu, no? De compartir memes pels pares, no? Que comparteixen molts nens. Ah, bueno, això em va sortir un nano que ho explicava. Però no volia dir això. O sigui, però sí que és d'un nen, m'estic liant perquè estic parlant de coses i no estic anant on toca mentre parlo, però bueno, no passa res. Ara, la cosa està en que m'ha sortit un vídeo d'una persona que fa el típic gràfic del formulari de Google, el de formatget, bueno, que no cal que sigui del formulari, vull dir, de l'Excel,
que diu coses que he dit més aquest any. Hi ha diferents opcions i la més Marina grossa... està morena. Això també, però la més grossa és... No sé si tu has vist un vídeo d'un nen que hi ha una periodista que li fa la pregunta: Oye, ¿y tú todo eso te lo vas a acabar o terminar? No l'has vist? No. És un nen menjant espaguetis a tope, té un plataco... Què busco? No, espera, té un plataco així gros i diu: Bueno, pues depende si no gomito. És que fa molta gràcia. Va sortir a principis d'estiu, a mitjans d'estiu, una Gomito. cosa així. Gomito, sí. Bueno, pues depende si no gomito. Ara m'estic fent mal jo. El trobes? No. Ah, niño estúpido vomitando en el colegio? No. Si no veig la... O sigui, no... No, que asco. Marc, tio, això fa molt fàstic. No surt res, hi ha un nen aquí amb un... No fiquis niño espaguetis. Fica, pues bueno, depende si no gomito, ja està. Depende... Oita, ja surt el primer. Ah, veus? No, això no és, Aquest? Aquest. Vinga, És d'aquest. Aviam que no Sí. Coses rares. Estoy de fiesta y me preguntan si quiero otro cubata. Bueno, depende si no vomito. Cuando estoy de fiesta... Pues bueno, depende si no gomito. No, com és que jo no em perdo mai cap meme? Pues Com pot ser que em perdi un meme? Aquest és boníssim. Perquè, a més, o sigui, aquí, perquè han ficat aquest d'abans de... Quan estigui de fiesta i no sé què, no sé cubata. Però vull dir, l'original hi ha la periodista que diu: Oye, ¿y tú te vas a terminar todo esto? I el nen diu això. Hòstia puta, tio. I la periodista li diu: Hombre, no digas eso. Brutal. El millor són aquells de... Bueno, i això ho talles, després, i no, anem en directe. Exacte, això és molt fort. Però bueno, coses que passen. Escolta, i ara que parlàvem de música, ara m'ha vingut al cap. O sigui, també... Jo, per exemple, hi ha una cançó, però clar, això depèn de si has vist o no has vist la sèrie. Però hi ha cançons... O sigui, vull dir, a veure, centra't, Ferran, per favor. Tu no tens cap cançó que quan la sents et porta directe a una sèrie, però la gent del teu voltant no sap quina sèrie és, o sigui, no saps el significat no saben el significat de la cançó? Ui, tant. De fet, em va passar... Vols un moment anècdota? Vale, va. Mira, quan vam anar... Posa el tio Joe. El tio Joe. Posa el tio Joe. Al final m'hauré de posar quin és, perquè és l'1 o el 2, jo diria que és el 2. Va, aviam si el trobo. Home, ja! Mira, doncs a l'Spotify té una playlist que es diu BSO. Sí, banda sonora. Que són de les bandes sonores que vaig trobant, bastant de Breaking Bad i tal. Que saps què vol dir la O, no? Banda sonora original. Sí, no? Clar, és que se'n diu banda sonora així de seca. Doncs hi ha una cançó que nosaltres, i tu l'has escoltada, sí, ens va quedar una mica clavada. Vale? Perquè nosaltres, fa poquet, vam anar a ICAT i vam fer tot el procés de passar les eliminatòries i tal. I segur que tu, per exemple, que no et sona cap cançó? No. No et sona cap cançó de res, ni cap cançó que diguessis això és d'una sèrie. Doncs que la sintonia de que cada cop que ens presentaven de mira, aquests són els Andremaliats. Uau, a veure, no, és un moment... Fes. Què dic? Què vols que digui? No, anava Play a dir... o que digui primer de quin és? No, anava a dir, tens en plan, la música de presentació, Et sona del programa? De quan ens presentaven? Potser sí. Com deien, quan sortia l'Arnau Espí, hola, no sé què, ara anem a parlar d'uns podcasts, no sé què, no sé quant. Ah, vale. Sí. Que ballava així, ja l'estudi. Saps d'on és aquesta cançó? No. Això és de Sherlock. Uau! La sèrie és la mítica, és la intro, crec, de fet. Sí, és veritat. De Sherlock. És veritat. Potser no és la intro, però és una de les típiques que... No, però sí, fa molt Sherlock. És com que posin la música del Bob Esponja, aquella de... Aquella música hawaiana. Doncs tot això. Uau. Clar, jo en aquesta llista tinc de tot, i tu segurament diràs, no sé ni què és. O alguna potser sí, que és la intro de Better Call Saul, no? Però n'hi ha unes quantes que jo, quan vaig mirar Breaking Bad, per exemple, me les anava apuntant, i n'hi ha unes quantes que, per exemple, mira, això, i a vegades és que a sobre, mira, això és molt estrany, però ho vaig llegir a Twitter un dia i dic, és que també ho faig, posar-me bandes sonores pel carrer,
tot és epiquíssim. I llavors quadren coses i tu dius, això és la banda sonora. Això és la cançó... bueno, que no vull fer spoiler. Això és una escena de Breaking Bad en una piscina de cap al principi. És una de les mítiques que un va veure un altre d'aquests de la droga. I passen coses. I és una de les escenes importants. Per tant, i el ritme de la música que van passant coses com el tan, aquesta és de les mítiques i que segur que la gent tampoc no clava, no? Llavors hi ha unes altres, jo què sé, aquesta és la final de Breaking Bad, de les finals. Clar, és que jo no he vist Breaking Bad, llavors... No vull fer spoilers, però n'hi ha una altra que també és molt típica, que també vaig dir en el moment... Aquest és un altre moment crític de la sèrie. Això també és una miqueta estil tio Joe, és per veure que passen coses i és com tung. És com d'investigació, no? És un moment que es descobreixen coses. Bueno, és com del principi de l'acció, no? No sé. Aquí has d'imaginar-te... Com una escena així de molt de Hollywood, de... No, és buscant papers i mirant coses. Ah, vale, en plan allò... És com desordre, sí. Però està... O sigui, Breaking Bad... O sigui, sí que és tothom diu que és l'hòstia. Jo també dic que és l'hòstia. I aquí el que no l'ha vist. Sí, però... O sigui, està molt bé, te la recomano molt. A vegades fa una mica lenta les primeres temporades, però al final t'enganxa moltíssim. O sigui, jo vaig... No sé quantes són, 7, crec. Vaig mirar-ne 5 en un any i les dues últimes en una setmana. O sigui, m'enganxa... És que les del final són boníssimes. Però la banda sonora i bueno, com... tot el grafisme, no sé com es diu, com l'escenografia i com busquen els llocs i a les referències, perquè cap al final hi ha com flashbacks, dius, hòstia, això és del principi i són al mateix lloc, saps? Veus com està tot enganxat, hi ha moltes referències visuals, auditives, perquè quan et pares a pensar i escoltes la cançó i dius, és que està parlant del que està passant. I aquella cançó va sortir 10 anys abans de la sèrie. Llavors està molt ben trobada. No sé si tu en tens cap d'aquestes cançons. Jo en tinc una i justament o sigui, la tinc, és que ara ho hauré de buscar perquè t'estava escoltant i no he pensat a buscar-ho, però hi ha una cançó justament que fa uns dies que he començat a escoltar una llista de Spotify que no diré quin és perquè direu que ja estic que tinc una obsessió, però... Aquesta et sonarà. És del drac. Sí. Param. Quina cançó et busques tu, Ferran? Mira, estic buscant, o sigui, bueno, és que l'estava buscant a la llista per veure si era o no, per fomentar els meus Però demà la guardes a Spotify, tu, o què? Sí. És aquesta, si la vols ficar. Ah, aquesta va ser, Run Boy, no? Sí, Run Boy Run. Vale, doncs aquesta cançó, per exemple, hi ha molta gent que... O sigui, ja hi era, abans de la sèrie que jo sé, però vull dir, tu sabries dir quina sèrie surt? És que és una escena molt mítica. Ostres. D'una sèrie no gaire vella de Netflix. De Netflix? Sí. No serà... No gaire vella, no serà... No, és qüestió. De quin tipus? Americana, d'aquí... Americana, jo crec. És ficció. Ficció. Jo crec que és Stranger Things. No. No? De què va? Dark? O... No. No sabré dir-te-la. The Umbrella Academy. Ostres, he començat un capítol que vaig deixar penjada. Pues així... però puc fer spoiler? No, vull mirar. La tinc pendent, la vaig mirar un dia. És que, saps allò de... Doncs és comences la sèrie amb algú, un dia estàs sense... No pots seguir, i dius, va, miro una altra, però ara la tinc parada, saps? Doncs aquesta cançó surt en una escena que jo, o sigui, vaig quedar enamorat de l'escena, que és molt curta, en realitat, vull dir, la cançó surt només el tros que fa això i ja està. Sí, el tacatà, i s'acabó, això. Però té sentit amb la sèrie, també? Hi ha un moment d'escriure alguna cosa tacatà? No, hi ha un boy running. Ah, vale. Sí. Però vull dir... O sigui, és que enganxa molt amb l'escena. Vull dir, enganxa tant com que se'n va quedar i tinc l'escena gravada aquí al cap i cada cop que sento aquesta cançó em ve el coll d'escena. És que és molt complicat. La gent que fa enllaçar cançons amb la pel·li és que han de tenir... Sí. Però han de ser boníssims. Evidentment hi ha gent més bona i menys, però hi ha sèries que dius, és que com t'ho has fet?
Saps per què? Tu, com qui diu, va fer la similitud cutre, però tu penges una foto a Insta i ja tardes el teu a trobar la cançó, jo vull tirar un en directe no sé qui, busques el tros bo, o no, o simplement busques que si penges un bolet de tardor i busques una cançó una mica que faci per tardor. Que encaixi és complicadíssim, però hi ha sèries que les mires i dius, és que aquesta cançó està feta per anar aquí, saps? O al revés, o és que has fet aquesta escena pensant en la cançó. Sí. Totalment, vull dir, tal qual. Jo crec que aquesta cançó estava feta per aquesta escena. De fet, abans al revés. A les sèries, per exemple, Doctor Who, hi ha una temporada de Doctor Who que té la banda sonora de la BBC que li fan sobre la marxa. I crec que, com ho feien era, no sé si amb timings o no, però crec que tenen com els diàlegs quan fan el doblatge que tenen la pantalla. Sí. Tenien la pantalla i els músics tocaven en base al que passava. O sigui, sincronitzaven, jo què sé, ara comença el violí. Que fort. Hi ha l'escena, mira, faré una mica de spoiler, però és primera temporada de, no sé si cinquena temporada, primer capítol, que és el Doctor Who quan és el Matt Smith, que és el del flaquillo, perquè quedem clars una mica, que arriba, que té la nau aquella, la cabina descontrolada, i està caient cap a la Terra, perquè s'ha regenerat, l'ha incendiat, i és el moment que es regenera tot, no? Quan canvien de personatges, que es mor un, es regenera, i la nau també, no? I es crema tot. I està sense control, no? I vola per Londres. És això. Això és l'inici del capítol, així, pum, des del cel. I està caient sense control. I ara veu, jo què sé, el Big Ben, i diu, hòstia, que estic a punt de xocar. I ara com a nivell una mica... Clar, això és gent tocant l'instrument. I ara aquí veus això, el Big Ben, que sembla que el Big Ben fa aquí, clung, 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 i ell fa no sé què per aixecar la distància, i com l'esquiva per un pam. I aquí és com que ja aconsegueix entrar a la nau, que estava com penjat a fora. Sí. És que jo escolto aquesta cançó i la veig. Clar, estàs veient l'escena sencera. Sí. I aquí fa, pum, ja està com a dintre i acaba tot d'explotar tot i se'n va, pum. I aquí comença la intro del que és la sèrie. I llavors hi ha la típica escena, la mítica escena de Doctor Who, que no sap què menjar, perquè cada cop que canvia de cos representa que no sap què vol menjar, que acaba menjant palets de peix amb natilles. Perquè ha de buscar el d'allò, i és com, aquí ho va intentant. Ai, por favor. Però és que hi han penjat l'àlbum a Spotify, i és que, clar, són cançons fetes expressament per aquests capítols, així. Està superbé. Uau. Mare meva. Bueno, això era una cosa que ara m'havia vingut al cap, perquè... Clar, vull dir... Perquè mentre hem fet lo de la intel·ligència artificial, jo pensava, la cançó que t'has fet de la Ratafia... Ratafia... La veu i he pensat, no s'assembla una miqueta a la d'en Guillem del Buós? Clar, això és l'altra cosa que et volia parlar. El son aquest, a part de que l'eina és com té dues intel·ligències per sotes, hi ha la part que es diu el Bark i el Chirp. El Bark és el que inventa la lletra, és una intel·ligència tipus de text, de chat GPT, crec. El Bart? Bark. Ah, Bark. Perquè la de Google no es diu Bart? Bard. No, ara ja no, es diu Gemini. Abans es deia així, li han canviat el nom, almenys només l'han canviat aquí a Europa. Una fa la lletra i l'altra fa la musiqueta, no? El Chirp fa la lletra. Doncs, què ha passat ja? A part de tot això. L'Associació de la Indústria Discogràfica dels Estats Units, la RIA, el 2024 ha denunciat a Suno i a no sé quin altre pel generador de cançons per la infracció massiva d'enregistraments sonors amb drets d'autor, perquè clar, això va menjant de totes les cançons que hi ha i diu, vale, doncs fa una barreja, potser no és cap veu, saps? Perquè potser és una barreja de 2 o 3. Ara aquí potser és, jo què sé, en Pep Sala i el de Buó, saps? No, sí, perquè té un com es diu, uns tons. I clar, demanen ja indemnitzacions de $150.000 estatunidencs per cada infracció comesa. Doncs jo també vaig a denunciar, Clar, és això, fins a quin punt... Ja. Llavors sortia gent allà, abans, si te'n recordes, a l'Instagram, o no sé on,
jo no autoritzo que es faci ús de no sé què pel no sé... De la meva imatge, sí, no? Que havies de desactivar allò, sí. I dius, però... No era desactivar, és que ho ficaven. Jo ho dic clarament, i dius, estàs fent servir l'aplicació i segur que la lletra petita ho diu, saps? Però molt que t'ho digui, no. Ja. Bueno, no ens queda gaire temps per parlar de somnis frustrats, que havíem dit. Som-hi superràpid. Sí. Tu en tens algun? No gaires, Jo sí, mira, i em passa que cada dia és que és un drama, mirar TikTok és un drama, i és que jo miro TikTok a casa i no em fa vergonya dir-ho, però ploro. De què? Literalment, em surten vídeos que ploro. Perquè són somnis frustrats que tinc. I sé que no és tard, per fer-ho, però vull dir, no em veig capacitat ara per fer-ho. Vull dir, jo, per exemple, a mi em van entrar les ganes de tocar el violí. Vale? I no he fet mai música, la música se'm dona com el cul, però és que veig una persona tocant un violí i és que se'm posa la pell de gallina. Els vídeos aquests, puc tocar amb tu, que em toca el piano i comença a unir-se gent? Sí, a més d'aquests, però és que veig una persona tocant un violí i penso, és que, uau, vull dir, m'hagués encantat, saps, tocar el violí, per exemple. És una arma perillosa, amb males mans. Per què? Un sopar de Nadal, que hagués d'aguantar un violí... Però no el sentit d'un sopar de Nadal, vull dir, m'hagués agradat tocar el violí, però en plan, fer coses guais, saps? No la típica de Beethoven, ara una mica de no sé què, no, vull dir, hi ha gent que toca el violí, que toca cançons de, jo què sé, et podria tocar La Marina està morena, saps? Home, hi ha els Tuchelos, que és amb el... Continua, que era. Què és? És aquell que no té mar? Bueno, no és el que és elèctric, diguem. Sí, que rebenten. Però allò és brutal. És Thunderstruck amb un cello. O dos cellos, més aviat, perquè són els cellos. I li foten unes hòsties i el rebenten quasi. Però és que és brutal, vull dir. Això és Pixicato. Sí. És brutal, aquests dos. Però és que és això, vull dir. Jo ara he sentit el violí i dic... Podria ser jo, però no. No, podria no crec que hagués estat tan bo. Pots fer música ara, Ja ho sé que no és tard, Marc, però és que ara no estic capacitat per anar a tocar el violí. Hombre. Sí. Aniria a tocar el Fonterro gairebé. Aprens un dia aquí a la ràdio, això, sí. La demostració. Si algú em vol regalar un violí per començar a practicar, jo el rebo, Com es diuen aquests cars? Els Stradivarius. Stradivarius, això. Com la botiga. Si algú té un Stradivarius... No anem tan forts. No, però sí. Tu no tens cap somni frustrat, en sèrio? Bueno, és que és enmig. Jo amb la ràdio sempre he set un... Hòstia, em molaria. Però ja fas ràdio. Sí, no, però dedicant-m'hi. Però és que després... És que ara veig el món com està, el tema de la comunicació, i dius, sort que ho tens com a hobby. Perquè hi haguessis d'estar... Bueno, no en parlem, amb la Xènia, perquè ens fotria el rotllo amb tota la raó que té. Sí. De periodistes i gent random, sí, exacte. Això, algun dia vull dedicar un programa a parlar d'això. Home, ja li dedicarà a ella, pobreta, que és el seu sector. Sí, amb la Xènia. Vull dir, un dia, jo és que també vull criticar això una mica. I tant. Ok. Quin altre somni tens, tu? Clar, jo altres somnis frustrats, potser no tant aquest, és que ara m'estic obrint, i aquí m'està veient mig planeta. Però no passa res. Però vull dir, per exemple, ja ho vaig fer, però ja no és un somni frustrat, sinó que és com un... Potser jo abans feia hoquei. Tu feies hoquei? Sí, jo jugava a hoquei de petit. Vaig començar, crec que... No, hoquei. Aquí s'ha dit tota la vida hoquei. Jo devia començar als 3 anys, crec, a hoquei, i ho vaig deixar-ho a primer d'ESO. Home, Déu-n'hi-do. Vale, o sigui, és gairebé mitja vida de la que porto ara, dels anys que tinc, vull dir. Llavors vaig fer uns anys tenis, però és que a mi m'hagués agradat poder continuar a hoquei, vull dir, la sensació amb els patins. Ara jo veig un partit de hoquei i és com un... podria estar jo allà patinant, saps? I no és que... O sigui, a mi m'agradava patinar, vull dir, potser no era el millor, era bo defensant, però no atacant, però... Bueno, també fa falta defensa. Sí. Però, veus, és una de les coses que... Això, si vas pensant... Sí, vas trobant coses. Van sortint coses, sí.
Nosaltres, que també anirem trobant-nos la setmana que ve, a mateixa hora, mateixa freqüència. Ens podeu trobar a Spotify, YouTube, a iVoox, Apples, de tot arreu. Trobar-nos on més, Ferran? A les xarxes socials, a Instagram, a Threads, a Twitter, on més? Ja està, no? Ja estarà. Sí, ja està. Fins No, la a setmana TikTok, que ve. a TikTok! Ai. La setmana que ve. Adéu, bonics! Adéu.